El cable elèctric submarí entre les Pitiüses es posarà directament sobre el fons marí en aquelles zones on hi hagi pols idònia. Aquesta és la mesura correctora que proposen els tècnics de Medi Ambient del Consell d'Eivissa per evitar que en aquests punts sensibles se soterri el cablatge. També recomanen per seguretat instal·lar elements de fixació i abalisament. L'informe dels tècnics de Medi Ambient aprovat pel Consell Executiu també parla d'impactes moderats i severs del projecte sobre la posidònia. Per això també demanen que s'ampliï el pla de vigilància ambiental relacionat amb la terbolesa de les aigües per evitar afeccions sobre l'escull barrera de Talamanca i les praderies del Parc Natural de Ses Salines.